Efectivament, han estat unes hores complicades aquestes darreres, sobretot pel que fa al vent. També és notícia la davallada de temperatures. Ara mateix no passant pràcticament a cap punt de les illes dels 13-14 graus, i això que ara mateix es donen les màximes. Ha refrescat i ho hem notat tots, però esperant també unes hores de molta més tranquil·litat. De fet, esperam una pausa en aquesta, podríem dir, tarannà meteorològic, perquè a partir de demà tornarà a imposar-se el sol, però dijous hi torna una altra pertorbació que ens podria tornar a deixar una nova refrescada i una nova tongada de precipitacions, això sí, no esperant que sigui tan abundants com aquestes darreres. Anem a imatges en directe, precisament anem cap al sud de les illes, cap a Formentera, 13 graus ara mateix, i això que som a la zona on el termòmetre ara mateix, o una de les zones on el termòmetre ara mateix més s'enfila, amb el cel bastant estirat. Següent punt de contacte, pegam un bot cap a la zona nord de les illes. Aquí fa poc que té pluvi, ara s'ha estirat una mica, queden cúmuls, 13 graus tan sols, 65% d'humitat, vent de mestral fort. I el següent punt de contacte i darrer, anant cap a Palma per veure un sol radiant i el cel bastant estirat. Cap a dins la badia s'observa una petita línia de núvols mar endins cap a la zona interior de Mallorca. Ara mateix, pràcticament a tot arreu, llueix el sol. 14 graus, 58% a Palma, a punts de la Serra de Tramuntana. Ara mateix tenen 7, 8, 9 graus a tot estirat. També amb imatges que ens deixa aquest temps, precisament una de les que ens heu fet arribar, ens mostra avui aquestes nuvolades cap a dins la mà, des de la zona de Cala Bona. Això se'n diu una glòria, però també ens ha deixat moltes altres imatges. De fet, arcs de Sant Martí, avui creixien els núvols molt a punts de la Serra de Tramuntana, deixaven descàrregues de precipitació no gaire abundant, en alguns casos de calabruix, i sobretot hem de parar esment el vent. Avui ha arribat a superar els 100 km per hora, pràcticament tota la Serra de Tramuntana, en especial la Serra d'Alfàbia, novament, 114 km per hora. Això sí, la sortida del sol avui a molts punts de la Serra de Tramuntana era així d'espectacular. I ara mateix també hem de parlar del vent, el vent que ha estat notícia aquestes darreres hores i que s'ha deixat sentir sobretot cap a la Serra de Tramuntana. 114 km per hora, no desmereix el vent a la resta de Mallorca entre els 70 i els 80, i destacam aquest cop de 95 km per hora a l'aeroport de Menorca. Més discretes els registres cap a la zona de les Pitioses, però tot això, déu-n'hi-do, aquesta mestralada. Quant a pluja, destacam sobretot la caiguda a Menorca. A les Pitioses avui no ha plogut i a Mallorca ho ha fet de manera molt discreta, però els registres cap a la zona de Menorca estan entre els 12-10 litres per metre quadrat, cap a la zona de la Mola 13, i esperant que avui no baixi encara pugui fer alguna ruixada residual. De fet, si observam la successió d'imatges del satèl·lit Meteosat, comprovarem com ara mateix el remolí de núvols es troba situat precisament cap a l'est de Menorca. De refilada aplega qualque nuvolada encara al sector de Maó, però s'ha estirat i bastant el cel cap a la zona de Mallorca i també, sobretot, cap a les Pitioses. En el mapa isobàric previst per aquestes pròximes hores, comprovant com la pertorbació ja s'allunya, ara mateix és cap a la zona d'Itàlia, comprovàvem a l'informatiu com la mà havia crescut i havia pujat molt cap a la zona de Venècia, és fruit d'aquesta baixa pressió, i una altra que a la recàmera, cap a les Illes Britàniques, i que aquestes pròximes jornades vol davallar. Demà a les portes, aquest front càlid, vol dir que pujarà una miqueta la temperatura i que arribaran núvols. De moment, avui no baixa, esperant que el sol, lentament, però de manera progressiva s'imposi cap al sud de Mallorca, també clarament cap a la zona de les Pitioses, i queden restes de núvols a punts de la Serra de Tramuntana i encara qualque petita ruixada cap al sector de Maó. Temperatures sense canvis o més baixes les mínimes, perquè esperant que el vent, a mesura que avancin les hores, afluixi, i això farà que, juntament amb el cel assenyat, davallin molt les mínimes. Per demà de matí, novament tindrem un dia de sol al dematí, però a mesura que avancin les hores s'anirà tapant, sobretot cap al sector de Ponent de Mallorca, també cap al nord d'Eivissa, això sí, les temperatures més altes i molt més sols ja, cap a l'est de Mallorca i també, sobretot, cap a Menorca. A darrera hora també arribaran algunes nuvolades. Demà el vent gira a llevaig i ja perdrà bastanta intensitat. La previsió marítima per aquestes pròximes hores també marcada per aquest vent de llevaig, de força 2 o 3, qualque cop de força 4, encara amb molta de mà, vea, mà de fons de fins a metre i mig. I l'abans de previsió per aquestes pròximes jornades parla d'una davallada de temperatures dijous, amb un nou episodi de pluges que avançaria des de la zona de les Pitioses novament cap a la resta de l'arxipèlag. I sembla que el cap de setmana serà un cap de setmana bastant variable, amb temperatures que, de moment, aquest cap de setmana es mantindrien al voltant dels 17-18 graus de màxima, i això sí, els vespres refrescaria. Aquí ho deixem, que vau de passar una hora baixa.